nosaltres venim de l'Hospital Clínic i us presentarem una mica el que estem estudiant, que és la mort sobtada i com afecta l'esport en el cor. En primer lloc, dir que l'esport és beneficiós, que l'esport és molt bo pel cor i per la salut. I el que estem estudiant és les causes de la mort sobtada. Trobem tres causes principals que produeixen la mort sobtada, que són tres malalties. Una és la miocardiopatia hipertròfica. La miocardia hipertròfica és un augment de les parets del cor, un augment del gruix de les parets del cor. També pot produir-se una causa de la mort sobtada, podria ser una anomalia a l'inserció de les artèries coronàries. I per últim, la displàsia aritmogènica de ventricle dret, que és quan se substitueix el teixit cardíac per greix. Doncs bé, com que ara també és un tema que està molt de moda i trobem moltes notícies com a l'avantguàrdia, cada dia surten casos d'esportistes que pateixen aquesta mort sobtada i que moren, doncs el que volem és estudiar quins són els canvis que provoca l'esport i que provoquen aquestes anomalies. En primer lloc, per prevenir la mort sobtada, és molt important un control d'aquestes persones. El bàsic és l'electrocardiograma, que ens permetrà també descartar moltes d'aquestes malalties i, per tant, recomanar a aquestes persones que no facin cert tipus d'esport. I després també, en els casos que trobem esportistes d'èlit i que necessitin més de controls, també se'ls pot fer un ecocardiograma, que és aquest aparell, que podrem veure el cor i estudiar-lo millor, i també fer una prova d'esforç, que és fer el mateix que l'electrocardiograma, però amb una cinta. Doncs bé, això seria la part de prevenció de la mort sobtada. Com es tracta la mort sobtada? Un cop ja la persona cau i està en mort sobtada, què es pot fer? És molt important tenir en compte 4 passos bàsics. En primer lloc, sempre és molt important demanar ajuda, perquè és bàsic, per enfrontar-se a això. El segon pas seria el massatge toràcic per mantenir el pacient i, finalment, el més important és tenir a mà un desfibril·lador. Aquest aparell és bàsic, és molt fàcil de fer funcionar i el pot utilitzar tothom, no cal ser metge, simplement és aplicar aquests electrodes en el pit i el propi aparell ja et dona les ordres per fer funcionar l'aparell. És una descàrrega elèctrica que en principi ha de reanimar a la persona. I per últim ja aquesta persona s'ha de traslladar i que l'equip mèdic s'encarregui del tractament. Doncs bé, hem parlat de la prevenció de la mort sobtada, del tractament i, per últim, també explicarem una mica què estem investigant al laboratori per tal de trobar quins són els mecanismes que provoquen aquestes anomalies del cor provocades per l'esport. Com que no podem estudiar amb les persones el cor, el que fem és utilitzar un model animal. En aquest cas utilitzem la rata esportista, que li hem donat aquest nom perquè el que fem amb les ratetes és fer-les fer esport, els fem fer una hora de cinta, les fem córrer com si estiguessin en un gimnàs durant una hora al dia al llarg de 4 mesos. Aquest model equivaldria en persones a una persona que hagi fet 10 anys d'exercici d'intensitat molt alta i de resistència. Un cop ja han passat aquests 4 mesos, també tenim un altre grup que no fa esport, també ho hem de dir. Llavors, el que estem fent és estudiar quines diferències hi ha entre les rates que fan esport i les que no fan esport. Una cosa que estudiem és la hipertròfia cardíaca. La hipertròfia cardíaca és quan el cor augmenta de tamany. I hem vist, ja ho hem estudiat i hem vist que els cors de les rates que han fet esport tenen un cor més gran, pesen més. També estudiem la mida del gruix de les parets del cor. També hem vist que les rates que han fet esport tenen una paret del cor més gruixuda que les rates que no han fet esport. I per últim, tenim altres tècniques del laboratori, com són, per exemple, les tincions
histològiques en les que podem veure, per exemple, el grau de fibrosi que tenen aquests cors. També hem estudiat això i hem vist que les rates que fan esport tenen més fibrosi que les que no fan esport. I això ja s'ha estudiat que pot ser un substrat per les arrítmies. Per tant, pot tenir més probabilitat de patir arrítmies. I també tenim altres tècniques més específiques, com mesurar l'expressió de determinats gens i proteïnes. I estem treballant amb això i investigant i a veure si trobem realment el mecanisme que ens expliqui aquestes anomalies. I això és tot.